Això és una cosa que almenys es diu 4 o 5 vegades. Llavors ens trobem que hi ha històries insertades i una de les més espectaculars és que van a València. Van a València. I compren una nena i se'n van a Xàtiva, que és el poble dels Borja, 2 cavallers, un que ha de ser l'Ariosto i l'altre deu ser el comte, o sigui, l'Este, identifico, i se la repassen. Però aquesta noia tenia un amant a València. I aquest amant la segueix i quan es tots dormen entra a tim, així. I la cavalca tota la nit. La què? La cavalca. Cavalcare. Sí. Va de genet, diguem-ho així. I al matí l'un dels cavallers aquests italians li va dir: aquesta nit t'has passat, n'has parat. Diu: no, has estat tu, jo et sentia. Diu: no, jo no he estat, no, aviam, nena, explica'ns què ha passat aquesta nit. És que ha vingut el meu amic de València i hem fet això. Diu: no us penseu que els matessin, ni els arrenyessin, ni res. Els hi van donar diners perquè van entendre el que se sentia, perquè poguessin fundar una família. Aviam, això, posat al 1500, per una família pontifícia, és d'escàndol absolut, suposo. Però què passa? Quin és el més gran plaer del món? No, no és el que penseu. És llegir això. Llegir els llibres encriptats i descobrir. Jo porto anys i anys amb aquest gran plaer. Sí, descobrir els secrets d'aquests llibres s'equipara a una orgia sexual. Llavors, posat sense la tapadora, els prínceps catalans d'Itàlia van al gran centre productor literari que és València, compren obres que a València el seu autor s'està morint de gana i que se les ven, i li diuen: ens l'emportarem, l'editarem i respectarem l'obra. Llavors la comencen a llegir, que és el aquest, i ve el jove aquest, que és l'amant de l'obra, que aquí és el lector català, el lector valencià. I llavors els diuen: mira, nosaltres finançarem l'edició d'aquests llibres que el rei d'aquí no deixa fer i distribuirem. Jo penso, encara que se'l tenen en castellà, no? O es van editar en català i ara els tenen en castellà. Perquè a la crema de la biblioteca del Quixot, que es cremen llibres amb autorització del rei, què vol dir? Que van cremar la biblioteca catalana i la van substituir pels mateixos llibres en castellà, per exemple. Llavors ja us dic, això és la continuació d'aquest llibre, és el Quixot. I separar-los és com caminar amb una sola cama. Aquí te dona, mira, el 1516 o el 1520 estem així. El 1590 o el 1606, reactualitzat, és el Quixot. I els temes són els mateixos. Clar, aquí han substituït l'Angèlica per uns altres temes, perquè ja Colom ja està passat de moda, però, clar, dius, jo vaig estar 10 anys pensant, mira, la filla del papà, el que li van fer la reforma religiosa, pel que sigui, no em parla, perquè no la trobava, no m'apareixia. Jo li vaig dir, aquest personatge és la reforma, és el protestantisme. Sí, no com una persona física, però el fet que va passar. I el seu amant és Luter. Per això has posat el Luter en el segon volum. I qui és el que contraposa? Erasme. I segons els estudis de Mallol,
Erasme és Ferran Colom. O sigui, continua sent Orland, el successor de Colom. Ara aquí te'l pinten, ja no té el nom, o sigui, quan te diuen hi ha un escriure màgic, encriptat, amb uns efectes que no es veuen, però hi ha uns encanteris, hi ha uns mags que tiren uns oblits o que fan veure unes coses, que desperten no sé què. A la cort de Ferrara te diuen hi ha l'hipogrifo que apareix en les pel·lícules del Harry Potter, que és una espècie d'ocell, cavall, lleó, que vola. Però esclar, si hi ha hipogrifo, que vol dir cavall amb ungles, dius hipografo, que vol dir escriure soterrani. Te diuen, bé, al cor de Ferrara, que hi havia ja un trobador del 1200 que es deia Ferrarí de Ferrara, que escrivia en provençal, perquè el nord d'Itàlia està ple de trobadors que escriuen en provençal, no dic català, però en provençal de Provença segur. Aquest senyor, aquí, esclar, te comença a dir que hi ha tota una sèrie de prínceps que estan tancats en uns castells molt confortables, que no volen moure's de res, que ja els està bé tot, o sigui, gent hipnotitzada pel règim, diguem-ho així, que estan allà tancats per un que es diu Brunell, que és el censor de Ferran el Catòlic, el censor reial de Aragó, que els té tancats allà i que va, la Lucrecia Borgia, fa un trencament de l'encanteri i tots es troben a l'aire lliure, a la intempèrie, i emprenyats perquè no tenen els conforts del castell. I se n'han de tornar a casa a treballar. I això funciona amb molt mala idea i que jo no sé, em sembla que és molt actual. Llavors, el que és Erasme, Colom, té un altre nom, es diu Grifon. Però esclar, tornem a fer el mateix. Aquest grif posem graf. Graf, font. Origen de les lletres o dels escrits. O sigui que hi ha dos escriptors que diuen veritats. Llavors, esclar, amb això has de veure alguna cosa. Orland Furiós ve d'una tradició de Sèneca, Furiós Furens, que vol dir boig. Hèrcules Furens, la fúria d'Hèrcules. Està enfadat. Orland Furiós, que és Colom, clar, si li han tret a Amèrica i l'han tancat a la presó, també està enfadat. Què fa? Comença a cridar, comença a renegar, comença a donar patades. O sigui, Colom també és un altre que està boig. Erasme fa l'elogi a la follia. I la reina està boja. O sigui, això no és casualitat. T'està dient, els bojos, els folients aquests, són el mateix cantó. Els que estan perdent davant del poder reial. És que durant la boja era la reina, sí, però la tenien tancada i governava el seu fill. Clar, a partir d'aquí comences a veure que tot està molt estructurat, que no hi ha res deixat a l'atzar, i de vegades el problema que tinc és que veuràs l'història, els hauràs pescat tots, perquè una tècnica que tenen és la tècnica Sebre, o sigui, te fan d'aquí fins aquí, i ara tallo i d'aquí 200 pàgines continuo. Jo el que he fet, he trencat l'ordre del llibre italià i he reajuntat les històries, perquè es puguin llegir senceres. Perquè si no, bueno, ara això, ara us anem a veure què fa aquell altre. I quan tu d'aquí 2 mesos tornis a enganxar aquella història, ja no te'n recordes del que has llegit, ja ho has vist. Què és el que passava amb aquests llibres? Així és, quina és la tècnica? Es veu quan t'expliquen que Voltaire
inspirador de la Revolució Francesa, el portava a la butxaca. O sigui, un senyor tan important i tan seriós anava mirant còmics o llibres de Spiderman. No. Aquí hi ha un tractat de democràcia amagat. Hi ha unes illes que passen uns fets que... Aquí és una illa de dones que quan arriben els homes els fan presoners, deixen que governin, però amb molts controlats. I dius, ja, m'estàs parlant de que els polítics se'ls ha de controlar, que no venen els governants per sang, sinó que les dones, els febles, el poble, la gent normal i corrent, no pot ser atropellada pels poderosos, està limitant els poders dels poderosos i que quan ve un canvi han de presentar-se a eleccions, a tornejos, campanyes electorals, i el que guanya s'ho emporta tot, i el que perd. Ja, si t'he vist, no me'n recordo, t'està dient això. Per això la Revolució Francesa està ficada aquí. Tardaran 200 anys a aplicar-la. Perquè també hi ha la reforma religiosa que ens porta, com ho explico, els estoics, des de Zenó de Síria, després a Epíctet, són filòsofs grecs, però quan arriba a Roma hi ha el senador Sèneca i l'emperador Marc Aureli, i què acaba dient? Estigues bé, no arreglis el que no pots arreglar. El que no pots arreglar, no t'hi fiquis, perquè aviam, tu no pots canviar les hores del dia, no pots fer que ara facis sol, per tant, no te'n preocupis. Però esclar, quan això arriba que el gran estoic és l'emperador, si et fiques en política et talla el coll. Ja s'ha d'entendre així. Després tu vesteixen molt bé i molt maco i vés a saber d'on va treure les idees, però la realitat és aquesta. Com es trenca això? Quan ve el cristianisme. El cristianisme què et diu? Lluita pel bé. Combat el mal. És el que he fet aquí. Hi ha un mal, que és una censura, una modificació de la història, i el bé és restituir-la. Per tant, què estem fent aquí? Fer el que aquesta obra, el Quixot, en diuen cristianíssima obra, que també pot tenir lectures. Però t'està dient, no t'acomodis a el que s'imposa des dels governs. Si tu saps que això és mentida, ho has de dir. Si estan fent una cosa que no correspon, ho has de combatre. Què diuen els estoics? Deixa-ho estar, queda't a casa. Estem en aquest nivell. Llavors, aquesta obra, cristianíssima en aquest sentit, te diu uns principis d'eleccions. O sigui, els trobes. S'ha d'elegir a la gent el que per les eleccions se n'ha d'anar a casa. I això ho fa en el castell de Tristany, Tristany i Isolda, que la fica aquí. Una història molt estranya, que si quan arriba un cavaller davant del castell no pot entrar perquè ja està ocupat. O sigui, el govern, si arriba un polític, el govern ja està ocupat. Per poder entrar al govern de les administracions, han de fer un combat i el que guanyi dormiran al castell. O sigui, que quan hi ha una crisi de govern, els nous que volen entrar s'han de sotmetre a eleccions. Han de fer una campanya electoral. I el que perd, cap a caseta. Això està posat aquí, a l'any 1500. Per ducs i prínceps, que potser pensaven, no sé si pensaven en el sufragi universal. Potser era un parlament com en aquella època hi havia a Anglaterra, que eren els lords i els grans senyors. Potser sí, potser no, no ho sé. Ja us ho diran alguns grans experts sobre això. Insaculació, anava per insaculació. Aquí. Bueno, a Itàlia també. Sí, bueno, ella te diu que es facin eleccions, que és el que serà la Revolució Francesa i la Revolució. A Florència
va tota l'època seva, dels Mèdici, per insaculació. I es compraven les boles, el papa, a tot arreu anava per insaculació durant tot el segle XV, t'ho dic segur. Ja, però ella no parla d'insaculació, parla de campanyes electorals. Bueno, és qui posa les boles, el tema és, però al final es feia per insaculació. Llavors, tota aquesta obra enorme té moments, no sempre és tan sèria, té moments senzillament pornogràfics, d'insults. O sigui, hi ha llistes de cavallers que, si es poden casar amb una mica de traça, com he fet això de l'hipograf, i el grafon i tot això, aquest és un dat pel cul i és un babós i la dona li pica banyes. Sí, hi ha una escatologia bastant extensa. Ja es pot parlar del cornovalla, si parlen de cornovalla és un acte sexual, es poden fer moltes coses d'aquestes per quan t'enconeixes. Llavors ja estem parlant de 3 nivells. El que es veu, a nivell polític, diguem, de l'oposició catalana en el règim dels Aragó, i després hi ha historietes perdudes pel mig que s'han d'anar caçant. Llavors, aquesta obra, que és immensa, que és el més gros, tot passa a Occitània i Catalunya. O sigui, o passa a Arles, o passa a Barcelona, o passa a València, o passa a Tarragona. És que és molt greu, perquè a Barcelona hi ha algú que sàpiga que un llibre tan important com el Quixot o el Romeu i Julieta passa a Barcelona. Oh, és que és un italià, però escolti, aquesta obra, que és de les 100 principals de la literatura universal, passa a Barcelona, passa a València. Jo he trucat a ajuntaments importantíssims de València. He parlat amb la secció de cultura. Si coneix aquest llibre? No. Vostè sap el que diu del seu poble en aquest llibre? No. Els he explicat, envia-lo. No se sap. No se sap el que passa. O sigui, hi ha una escena que el que serà un jove mec, un adolescent del cantó del Carreró Catòlic, que ja és mort, un nano molt jove, barba mec, arriba aquí i Angèlica, Amèrica, s'enamora d'ell. Qui és aquest nano? Carles I. I Colom, que va encara perseguint Angèlica, aquest cavaller se la triomfa, diguem, planta la bandera amb aquesta noia. I en Colom, com un boig, buscava per tot. Se'n va a València, se'n va a Barcelona, se'n va a Nimes, i no la troba. I aquest senyor ja la té. I venen a Barcelona, a l'arena de Barcelona. Quan parlen d'arena en polític, de què parlen en política? Què és l'arena política? L'espai on es fa la política. Arriben Carles I i Amèrica en triomf. I Colom, que està allà desfigurat i mig boig i desesperat i rabiós, al cap de poc li esclata el cap i es torna boig. I comença a anar cap a València i comença a cremar-ho tot, a arrencar arbres, a arrencar el cap dels bous, boses. Clar, depèn dels simbolismes, com s'usen, si els entenem bé o no, i al final es fa un viatge a la Lluna que hi ha unes bombolletes, unes ampolletes que hi ha al cent perdut pels humans. I agafen el cent perdut d'en Colom, diu que és enorme, clar, és una cosa deixa de riure, i el troben a Tunis i li fan veure, i llavors recupera el cent. I llavors, què fan quan Colom recupera el cent? Jo suposo que això ja és un projecte polític, una cosa que no va passar.
ataquen la fortalesa de Ferran el Catòlic i al final guanyen els bons, que són els cristians, o sigui, perquè el Ferran el Catòlic són els moros. Els dolents són els moros, avui en dia seria al revés, però aquí, al 1500, els bons són els cristians i els dolents són els moros. Llavors, tot el règim dels Aragó són els moros. I tota l'oposició, tots els herois aquests que volen els drets i no sé què, no sé quantos, són els cristians. Per això aquesta obra és cristianíssima. Què passa d'aquí? Com que tenim el personatge que és Erasme i Luter li xafa la guitarra, diguem-ho així, es munta o es comença a pensar en fer els jesuïtes. Però els jesuïtes seran controlats pels moros aquests del règim. Llavors, què surt? La maçoneria. La maçoneria és, ens ajuntem a casa, diguem que és un dinar, o que és un aniversari, o és un bateig, o el que sigui, i parlem de coses que ens interessen, ens tanquem en el despatx, a la biblioteca, i diem, això s'ha de fer així, això així, això així. No fem avisos, no ho fem en públic, no ho diguem a ningú, nosaltres som prou poderosos, que se noti l'efecte sense que es vegi que ho fem nosaltres. I això és el naixement de la maçoneria, que suposo que és la que acabarà portant la Revolució Francesa i la independència d'Amèrica. Una altra vegada. I hi ha un lloc que et diu que hi ha una traïció en el catolicisme, segurament feta per Carles I, que entens que dona una part d'Amèrica, de les Índies, als protestants, que serà als Estats Units. Però uns Estats Units catalans. O sigui, dels catalans protestants. Hi ha un moment que la mateixa Patricia Borja diu està molt bé que hi hagi aquesta divisió perquè en aquests no els controlarà a la corona d'aquí. I la manera d'escapar de la unificació de tota Europa sota un sol emperador és crear dos religions. Es pot entendre. No t'ho acabo de dir, però esclar, si no ha dit això, què he dit? I per aquí sí que es pot anar. I no sé, que queda més o menys. Aquí podem estar parlant hores, queden 20 minuts, una hora que tanco d'aquí. Això és ruegos i preguntes. Sí, no? Pregs i preguntes. Jo soc mig xarnego, tu. Tinc entès que a l'època del Risorgimento, al segle XIX, o que la unitat italiana i Alemanya, va haver-hi un polític del nivell italià que va dir que hemos creado Italia, ara no falta crear los italianos. Sí. Qui era aquest polític i ho dic per tots els fets que heu comentat tots dos. Si no me'n recordo malament, i ho vaig molt malament de memòria, em sembla que era el Cabur. Cabur, no? Me sembla, però no m'hi fico. No m'hi fico amb el foc. Vull dir que ells mateixos ja sabien que havia creat una idea política abans que la població estigués unificada sota una mateixa idea. Si haguéssim volgut, s'hagués creat un estat que anés des de la frontera d'Eslovènia i Polònia fins a Rússia i ocupant la zona de Bordeus, si s'hagués volgut. Però van decidir optar per el que eren les províncies romanes, Itàlia, Gàlia i Espanya. El Cabur es va quedar tota la part de l'antiga Savoia per França, el que havia conquerit les Camises Rosse d'en Garibaldi per la República Italiana. Quan anava a fotre la República diu, si fots la República foto tot l'exèrcit francès que et toquin els collons. I el pobre Garibaldi va morir a l'exili a Uruguai, suposo que ho sabeu. I el Cabur va implantar el rei Vittorio Emanuele com a rei d'un regne d'Itàlia, quedant-se ell tota la part de la Savoia, perquè la Savoia no era francesa. La Savoia és francesa des de la unificació d'Itàlia. O sigui, la Haute-Savoie, la Basse-Savoie i Niça de propina. O sigui que, i Mònaco
va aconseguir mantenir-se de costat perquè anaven els dos monjos i tot el rotllo aquell. Però vull dir, aviam, es dic que eren Cabur i eren Cabur. Va ser en Cabur, no? Em sembla que sí, però jo amb això sí que soc fatal. I després, una altra cosa, és poc conegut, però resulta que el Tirano Blanc hi ha la historiografia espanyola que deia que era castellà i fins que no es va trobar una edició del 1400 resulta que no es va deixar de dir això. És a dir, al segle XIX, el Tirano Blanc, per ser autors espanyols, era... Ho dic perquè tenim el fet real amb una obra que avui en dia se'n sap que és catalana, que la literatura espanyola se'n feia seva. Jo tinc en el llibre El Quixote va robar el Quixot, una de les pàgines, explica aquesta història, i hi ha no recordo com es diu ben bé, una filial de l'enciclopèdia francesa, el Manac de les literatures, una cosa així, que parlen de la literatura catalana en un dels seus números, a la literatura catalana, i t'hi fiquen el Tirano Blanc, el 1780, una cosa així. Perquè era tradició oral que l'Orland era català. Però no quedava cap exemplar i que van anar al comte, no recordo com se diu, allò que us deia. Cailús, exacte. Va anar a Valladolid on una persona del bisbat o de la Inquisició li va donar com un mèrit especialíssim un exemplar de l'edició en castellà. Però, per exemple, l'austricista exilat a Itàlia, com se deia... Un austricista exilat a Itàlia va dir: jo he vist a la biblioteca de la Sapiència de Roma, la Universitat de Roma, un exemplar, això del mes del 1700, un exemplar del Tirano Blanc amb autoria de Bernat Martorell. Ell va fer la Crusca Provenzale, que és una història de la literatura d'aquesta nació que no ha pogut ser, i et diu això. O sigui que era un rumor que qui ho volia saber ho sabia. Però no s'havia trobat. Us dono un detall molt important. Sabeu que hi ha un llibre, en tots els llibres que hi ha de la història, que és un català, que val més de 10.000 euros, al Palau. Al Palau avui dia tots els llibres tenen el Palau. Al segle XVI hi havia un llibre d'un tio de Sevilla que feia el mateix amb la literatura castellana. I en el Tirano Blanc hi figura el 1650 com a obra en català. O sigui que va en contra... De fet, és l'Aguiló el que troba el primer Tirano Blanc en català, el troba l'Aguiló a finals del segle XVIII. Entens? No, 18. Començaments... 1880 o 70. No ve d'aquí, però que al segle XVI hi ha aquests dos germans Españole, que foten tota la llista de llibres que hi havia en aquella època, i hi ha un Tirano Blanc que posa en català. Us ho dic perquè, aviam, si no coneixem els amics i els enemics, ho hem de conèixer tot. O sigui, si ens veien, diuen, no, que tot això del Cailús, això del Cailús ho vaig fer jo, amb un escrit per l'Institut de Nova Història, per l'Albert, fa 12 anys. Te'n recordes tot allò que vam fer? Vaig pujar-lo del comte Cailús, i aquest viatge a Valladolid, tot això va ser una investigació meva. Però 5 anys més tard em venen aquests germans, com si es diguessin tejedor, un nom així molt castellà, i posen a tota la llista d'incunables del segle XVI, hi ha el Tirano Blanc i posen en català. Una cosa, si hi ha tots aquests precedents... A la llista, el tirante blanco, tirando al blanco... S'ha dit tirante blanco 200 anys o 300 anys, el tirante blanco, però que hi ha un lloc en què li deien tirante... El tirante blanco, però deien en català. Ja us diré aquests dos germans que hi ha tants testimonis segle XVI de que aquesta obra no és castellana i es van posar al segle XIX
Si no apareix un original català, aquesta obra és castellana. Sí. Els 12 treballs d'Hèrcules. Tot ple de testimonis, el Bastero, el que li deia. El de la Cusca és el Bastero, El Bastero. bisbe de Hi ha Girona. tot el... Sí, hi ha 4, 5, 6 testimonis que et diuen és català. Diu, si no apareixeu en català ni en castellà, no? Ho fan en aquest, ho fan en tot. Ho retiren, ho esborren, ho guarden, ho creuen, el que sigui, i si no pots demostrar que no és de l'un o és de l'altre, és castellà. No hi ha més. Per tant, l'Institut Nova Història, el Cercle Català d'Història i Histocat, tots aquests fan molt bé de dir, quan passa això no ens ho creiem. Siguem lògics, perquè no pot ser l'escombrada que ens han fet i que ens l'haguem d'empassar quan hi ha testimonis i coses lògiques i tradicions que ho contradiuen de manera manifesta. Els 12 treballs d'Hèrcules, del Marquès de Villena, en la versió en castellà, diu, ho tradueixo de la versió en català que vaig traduir de la versió en llatí. I hi ha la versió castellana, la llatina, i la catalana no hi és. I ho sabem, però clar, és que llegeixes el text i dintre del text l'inquisidor no se dio cuenta i no passó la ratllita. Totalment. És el fet que has de trobar el document de primera font amb el qual hi hagi el document. I és a més la literatura o la història espanyola, si posem de Felip V, Felip IV per nosaltres, a 1714 va crear, 1716, la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, 1716 el Decret de Nova Planta, 1735-38 la Real Acadèmia de la Història. Per tant, dominava el llenguatge, dominava el relat i la terra que tenia que anorrear no podia dir ni fava. El Felip II ja va fotre el cepillazo abans de 1714. Ja es veu el 1516, està molt bé, però jo voldria matisar una miqueta. O sigui, agafem qualsevol dels versos. Qualsevol. Jo estic allò... Fins a 450 digueu una pàgina. Un número. 333. 333. Va. Veureu com funciona. 333. Va. Doncs aquí diu, la causa que tenia Lord Bocchicchetta, la causa que tenien llurs veus xites. Pots repetir, perdona? La causa que tenien llurs veus xites, diu, non sapeva egli, et era nigromante. No sap ell, és nigromant. O sigui, posat al català el mateix que hi ha aquí, manté l'estança. O sigui, l'estructura de 10 síl·labes i rima fins i tot. rima a B, C, C, es manté en els quasi 50.000 versos. Sí. A vegades te falta una, però hi ha una negació. Què fas? No pas. O falta una síl·laba i has d'afegir un i. Anar, i, a, fer. Que en italià no hi ha una. Si tens alguna mica de picardia sobre això, el 95% dels versos quadren automàticament. O sigui que un italià avesat a llegir l'italià el podia llegir en català i no s'enterava. Pràcticament. Llavors, clar, aquesta obra ha estat reeditada, la gent d'allà, de la Padània, també se l'ha fet a seva. Això, en italià, és la tercera o la quarta redacció que se n'ha fet al Metre. L'original, clar, és tan fàcil passar-lo en català, o perquè ja es va escriure en català, o, que és la meva teoria personal, per demostrar, que tenia a la mateixa pàgina el text italià i el català. Aviam, jo l'escric en català, en italià no sobre una síl·laba. He
de canviar el català. Ho he escrit en italià, en català no falta una síl·laba, he de canviar l'italià. Fins que, llegit en les dues llengües, el gran joc, com ara juguen amb maquinetes, era de l'italià trobar el català. Ja que no han deixat fer la primera versió, ara aquesta versió al final que hem fet, ara tu la trobaràs. I si hem de canviar alguna cosa, algun adverb o algun substantiu, o canviar per un sinònim que sigui una mica més llarg, una mica més curt, que ens permeti la rima, ho fem, no hi ha problema. No només això, sinó que, per exemple, ara per parlar d'Itàlia i de Verona, a la Romeo i Julieta, al primer acte, quan comencen a parlar els actors, el que fan és jugar les paraules en les rimes, és a dir, el fet de, estem parlant de segle XVI, és a dir, el joc d'intel·lectual en aquell moment era rimar les paraules. Per què? Perquè la rima, quan tu fas una cosa rimada, queda més bé incorporada a la memòria. És evident. Una correcció. El i i l'en, els famosos que tenim en francès, en occità, en català, en italià has dit no hi és, entre cometes. En la part catalànica... No, perdona. A la part florentina, que a mi no m'agrada dir toscà, perquè la Toscana s'acaba l'any 1000. A partir de l'any 1000 hi ha una regió que és Florència i l'altra que és Pisa. I la Toscana actual comença l'any 1559. Quan te sobra te falta una o dues síl·labes, has de mirar per què te falta. Sí, bueno. I amb una estructura gramatical que no s'ha usat però que és corrent en l'altra llengua, es pot obtenir. Aquest és l'artifici. Et poso un exemple en italià que hi ha el i. Anar, allà hi ha. Com ho diries en italià? Che. Precisament els italians diuen que el che argentí ve de l'italiano, che. És C-I apòstrof E. Allà hi ha. O sigui que és un cas en què tenim el i català, francès, occità, en l'italià. No és tan comú com tens raó, vull dir que... A més, sense acabar de comentar, avui ho tenim amb el catanyol, és a dir, l'estructura del castellà, del català, del castellà traduït al català. Llegó de casa, llegó de... El català diríem, va arribar, i que hi ha moments que quan escoltes una persona que comença a aprendre el català, notes que utilitza l'estructura lingüística del castellà en català, directament traduït, paraula a paraula. Llavors, clar, el problema que hi ha és que al nord d'Itàlia, que diuen és un galo itàlic, un galo romà, no sé què, que s'assembla molt al provençal. Clar, allà és que 100 anys abans de fer això escrivien en provençal. No cal més capitans, Llavors, clar, vas anant, hi ha una pàgina de la Divina Comèdia en provençal. Agafes Català pur. la Lossana andalusa i potser van fer exprés o es van despistar, hi ha dues pàgines en català. un capítol sencer. D'això? La Lossana andalusa. Ja, sí, de cop estan llegint en castellà i de cop i volta està en català. I després torna al castellà. S'ho van deixar, no ho van traduir, tots. No, us volia dir sobre això de la llengua toscana, perquè li diem llengua toscana en la llengua actual, i no és la llengua toscana, és la llengua florentina, perquè més de la meitat de la Toscana era Siena i parlaven una llengua semblant al català que no era el florentí. O sigui, el 1529 Carles V decideix amb els Mèdici fotre'n el fill del papa Mèdici, com Alessandro de Mèdici mata en el Ferruccio, que tothom diu el primer independentista italià, el Ferruccio, que va assassinar Carles I en el setge de Florència de 1529. Totes les tropes que estaven assetjant Florència porten la bandera, la senyora catalana. I és un article meu a la Viquipèdia, us ho dic perquè ho sapigueu, i en allà comença la reconquesta de Siena, la famosa república nàutica de Siena, que li passava pies com bola a anar a Florència. Florència només tenia un caminet per burros al llarg de l'Arno fins a arribar al mar. I tota la resta, quan Felip II ofereix... Vols dir Pisa, no? Diu Siena o Pisa? Siena i Pisa. Són els dos, són els dos. Però una altra cosa, algun paral·lelisme amb
Nostradamus, Home, el desordre de les quartetes, Nostradama. la profecia... Nostradama era nostra. Nostradamus. Una mica més posterior. Bueno, També hi ha un és del segle desordre als XVI. versos o no? Com les quartetes estan desordenades a les profecies, aquí hi ha un ordre o no? He llegit el que ha llegit tothom. Fa por de ficar-se. Era nostra, És que Nostradama era a nostra. part de les profecies aquestes, té tots els seus llibres, diguéssim, d'història. Jo són els que m'he llegit. Una pregunta, va